és que després d'aquesta victòria aclaparadora d'Occident, només fa 23 anys, encara no els fa, estem assistint al procés de desoccidentalització del món més vertiginós que ens haguéssim pogut imaginar mai. El món està deixant de ser occidental. Aquesta és la gran paradoxa de la victòria d'Occident. Per què? Perquè aquesta victòria d'Occident desencadena tot un seguit de dinàmiques i d'energies que fan que països que d'alguna manera estaven cristal·litzats amb una determinada correlació de forces i amb una estructura de poder s'alliberen i comencen a créixer i comencen a desenvolupar les seves economies. I resulta que avui tenim un món que no té res a veure amb el de fa 20 anys. Tenim un món en el que les potències occidentals, els Estats Units i sobretot Europa, cada vegada som menys rellevants i cada vegada som més perifèrics. Fem l'exercici geogràfic. Si durant 4 segles el centre del món estava al meridià de Greenwich, i era així, és cert que durant el segle XX, pel pes dels Estats Units, el centre de gravetat del món es desplaça per l'Atlàntic. Avui és una obvietat dir que aquest centre de gravetat s'està desplaçant pel Pacífic. I jo utilitzo sempre un exemple geogràfic, m'apassiona la geografia, que és el següent. I probablement el centre del món, des del punt de vista econòmic, demogràfic, polític, social, ideològic i cultural, estarà en un lloc molt proper a l'Estret de Malacca. Molts de vostès saben on és l'Estret de Malacca. Alguns no se'n recordaran. Per tant, els hi faig un exercici de record. L'Estret de Malacca està just a l'Equador. Per tant, ni al nord ni al sud. I és el pas natural entre l'oceà Índic i el Pacífic. Per tant, el pas natural entre les potències del subcontinent, començant per la Índia, pel sud-est asiàtic i després al nord, la Xina, per descomptat, i Japó i Corea. Allà se situarà, s'està situant ja, al centre del món. Sempre ha sigut un lloc molt important, perquè és el pas natural, deia, entre l'Índic i el Pacífic, per allà passa més de la quarta part del tràfic marítim internacional. Ja fa molt de temps l'Emilio Salgari posava les seves novel·les i el Sandokan desenvolupava les seves aventures. Sempre ha estat un lloc molt important, però ara ho és especialment. I els recordo, a més, una circumstància geogràfica. Al nord de l'Estret de Malacca, després els demano que mirin el Google, que mirin el Google Maps o el Google Earth, al nord de l'Estret de Malacca hi ha Singapur. Singapur serà la city del segle XXI. Serà el lloc on les transaccions financeres mundials se centralitzaran. I al sud de Singapur, per tant, al sud de l'Estret de Malacca, hi ha una illa. Una illa que és l'illa de Sumatra. L'illa de Sumatra pertany a Indonèsia. I ara vostès es preguntaran, per què parla d'Indonèsia? Per què ens parla d'Indonèsia, aquest senyor? Si això està molt lluny, no sabem ni el que és. Va, doncs jo els explicaré una mica d'Indonèsia. Indonèsia són 230 milions d'habitants. Té 6.000 illes. Són 3 milions terrestres de quilòmetres quadrats. És el pas natural entre l'Índic i el Pacífic. I si mirem la perspectiva del país, és un país que des de la part més occidental, que és l'illa de Sumatra, precisament, i la part més oriental, que és més o menys la meitat de l'illa de Nova Guinea, Nova Guinea a Papua, la distància que hi ha és més gran que la distància que hi ha entre Nova York i San Francisco. I si vostès van a la capital d'Indonèsia, que està en una petita illa que es diu Java, van a Jakarta, i veuran que tots vostès han estat a Madrid i han vist aquestes 4 torres famoses que hi ha a l'antiga ciutat esportiva del Real Madrid, no? 4 torres impressionants, boniques, per cert. A Jakarta n'hi ha 350. 350. Què els hi vull transmetre? Jo ara fa 4 dies he estat a Seul, a Corea. Corea té una economia més important que l'espanyola.
i fa 50 anys eren un país misèrrim. Tenien el mateix nivell de vida que avui té Corea del Nord. Corea és Samsung, i és Hyundai, i és LG, i és Daewoo. És tecnologia, és innovació, és mercat. I allà és on se situa ara el gran dinamisme del món. I això val per tot. No? Els hi poso un exemple ben concret que a mi m'agrada molt repetir. A mi m'agrada molt la gastronomia asiàtica. I tots vostès saben que fa uns anys anar a un restaurant xinès era una cosa cutre. Cutre. Fins i tot et desconfiaves del que et podien donar, no? Anar a un restaurant xinès era una cosa més aviat desagradable. Els restaurants més cars avui, de Madrid, de Barcelona, de París o de Londres, són els restaurants asiàtics. També amb aquest tema estan exercint aquesta nova hegemonia que s'està movent en el conjunt del món. I a mi em sembla que aquests temes són extremadament importants, perquè moltes vegades des d'aquí veiem les coses com si no haguessin canviat les coses. I les coses han canviat molt. I estan canviant, a més, molt ràpidament. Molt ràpidament. Hi ha una nova potència global, que es diu la Xina, que li està disputant als Estats Units, l'altra gran potència global, la seva presència al conjunt del món. Si alguns de vostès van a Àfrica sovint, veuran que la presència xinesa és per tot arreu. Si van a Amèrica Llatina, veuran que hi ha molts xinesos. Tenen una política global que es transformarà també en presència militar. De la mateixa manera que els Estats Units tenen les sisenes, les setenes, les cinquenes o les quartes flotes per tots els oceans del món, veuran vostès ben aviat que els portaavions xinesos també estaran arreu. I a més, hi ha altres potències que sense tenir aquesta perspectiva global són clarament o tenen clarament una voluntat hegemònica a les seves regions, parlant de regions en termes mundials. Hi ha una recuperació de Rússia com a potència regional molt important, molt important. Per descomptat el paper de la Índia, per al sud-est asiàtic parlàvem d'Indonèsia, podem parlar del Vietnam. Al nord del continent asiàtic hem de parlar de Corea com un país que serà extremadament important, però no cal que anem massa més lluny. A Àfrica mateix, veiem com acaba en tot el procés polític de les anomenades primaveres àrabs, però en qualsevol cas, Àfrica, que per primera vegada en molts segles està creixent i s'està despertant, i això és bo, perquè molts països estan generant ja unes certes classes mitjanes que són la condició indispensable per sortir de la misèria. Hi ha països com Angola o països com, per descomptat, Sud-àfrica o alguns del Golf de Guinea que estan començant a anar raonablement bé. Si anem a Amèrica del Sud, hi ha una potència amb clara voluntat hegemònica, que és Brasil. Que és Brasil. Tenim al nord Mèxic, que també està anant bé. Però si ens anem més a prop encara, ens anem a la Mediterrània, pensin vostès en un país que fins fa poc ens semblava que no era digne d'entrar a la Unió Europea i li posàvem tota mena de pegues i que avui ha decidit que ja no li interessa Europa, sinó recuperar la seva aspiració hegemònica. Hauran vostès endevinat que em refereixo a Turquia. Turquia serà un país molt important aquest segle. Molt. I per tant, encara que sigui des d'aquí, com que ens hem d'obrir el món i hem de mirar lluny i hem de saber el que està passant, fins i tot per sobreviure com a empreses, saber que aquestes són les grans tendències ens sembla absolutament fonamental. I abans, cobrir totes aquestes coses era molt difícil, perquè el transport era molt complicat, perquè les tecnologies permetien el que permetien, però ara ja no. Ara, a veure, cada vegada és menys important tenir un despatx físic. Jo el porto sempre a sobre. Ho ha vist el senyor alcalde. Jo porto sempre a sobre el despatx. Perquè tinc el meu telèfon mòbil, tinc la meva BlackBerry, tinc el meu iPad i guardat allà tinc l'ordinador perquè m'agrada escriure més amb l'ordinador que amb l'iPad perquè em molesta molt que no pugui accentuar. Però jo em porto el despatx a sobre. Vol dir que estiguis on estiguis, estàs permanentment connectat. Permanentment connectat. No estic dient que amb això, que amb aquestes coses, no estic dient que les coses siguin fàcils.
internacionalitzar-se és molt difícil, perquè després t'has d'adaptar a la realitat de cadascun dels països. I has de saber com tractar a l'administració, com tractar els possibles proveïdors, els possibles clients, els possibles socis, interpretar la seva cultura, saber com és la seva legislació civil i mercantil, saber moltes coses, molt difícil. Però el camí no pot ser d'altre que aquest. Dono una passa més, perquè si és cert tot el que estic dient, i crec sincerament que és així, jo fa anys que defenso això, però crec que ara ja no cal ni que ho defensi, crec que és una cosa ja molt visible, no? És una cosa molt visible. La pregunta bàsica que ens podem fer és, molt bé, i Europa amb tot això què hi juga? I la pregunta és molt pertinent, perquè a Europa estem vivint una crisi que no és només econòmica, que no és només econòmica, sinó que, com estem veient, és clarament una crisi institucional i política. I política. Perquè Europa és un projecte polític. Els explico una mica, faig una mica d'història, sense voluntat d'allargar-me més del compte. No? Però Europa, que abans els deia que era la que d'alguna manera havia protagonitzat la lluita per l'hegemonia al món durant segles, Europa és un concepte geogràfic, això és una evidència, és un trosset d'un subcontinent, és un trosset d'un subcontinent, perquè aquí el gran continent és el continent euroasiàtic i Europa som una península. Som una península. Però és un concepte geogràfic, òbviament és un concepte cultural. Els europeus ens definim perquè tenim tot un seguit de coses que compartim. Les catedrals, per entendre'ns. Les catedrals. Bé, la il·lustració, també. També. Els valors de la Revolució Francesa, també. Compartim tot un seguit de coses. Però els europeus, durant segles i segles i segles, no hem fet altra cosa que matar-nos entre nosaltres. Europa és la història de la guerra. De la guerra. I l'última l'hem tingut no fa gaire. Va acabar el 45, això, no? I era la tercera amb 70 anys. No parlo ja de les guerres dels 100 anys i dels 30 anys, això és una altra història. Però resulta que des de 1870 a 1939, fins al 45, 54, els europeus ens hem matat 3 vegades. Algú em podrà dir, els espanyols no, perquè ja teníem prou feina en matar-nos entre nosaltres mateixos. La Guerra Civil. I vam estar al marge d'aquestes coses, però per marginació. Però els francesos i els alemanys han tingut 3 guerres en 70 anys. 3 guerres terribles. I quan acaba la Segona Guerra Mundial amb Europa devastada, i que comença a respirar gràcies a l'ajut dels Estats Units a través del Pla Marshall, els pares de la construcció europea tenen una idea política al cap, que és molt clara. És una idea política una mica peculiar i els hi estranyarà quan els hi digui, però la idea política que tenen els pares de la construcció europea al cap és la por. La por. La por a que els europeus tornem a crear les condicions per tornar a entrar en guerra al cap d'una generació, com les tres anteriors. I decideixen, perquè aquest és un projecte polític, evitar la guerra, decideixen que ho han de fer per la via pragmàtica. I no hi ha via més pragmàtica, jo sóc economista, ciència trista, doncs que l'economia. Que l'economia. I decideixen posar en comú els interessos econòmics de francesos i alemanys i alguns més, perquè quan hi ha interessos econòmics compartits, les possibilitats de conflicte disminueixen perquè tens a perdre. I la gent de la meva edat, doncs sempre aquest invent, durant molts anys, li vàrem dir el mercat comú. Li dèiem el mercat comú, l'invent. Mercat comú vol dir que eliminaves els aranzels interiors, feies una tarifa exterior comuna, a més hi afegies alguna política comuna, com la PAC, la política agrària, feies un mercat comú. Bé, això va avançant i es consolida. I al cap d'uns anys, els líders europeus entenen que s'ha de donar una passa més, s'ha d'institucionalitzar aquesta àrea de lliure comerç, s'han de començar a enfortir institucions comunes, com la Comissió Europea, s'ha de crear el Parlament Europeu,
s'ha d'institucionalitzar el Consell Europeu, s'han d'introduir altres polítiques, la política pesquera,